Bé, jo vaig néixer a Guinea Equatorial, concretament a Malabo, tot i que els meus pares són de la regió insular, és a dir, de Bata. Vaig sortir de Bata un cop acabat el COU, en aquell moment, i tenia 20 anys. Doncs per què vaig venir a Espanya en aquell moment? Doncs perquè a Guinea Equatorial, a la meva època, fa 24 anys, hi havia una petita escola universitària incipient i jo volia estudiar una cosa que en aquell moment no es podia estudiar a Guinea Equatorial i la majoria dels guineans per continuar la nostra formació universitària havíem de sortir del país i vaig venir bàsicament a Espanya perquè volia continuar els meus estudis. Venia a estudiar, venia a la universitat a estudiar. Un dels records que tinc és els meus amics de tota la vida que els deixava i la meva família. Sí, com et comentava abans, jo vaig sortir de Malabo, la capital del país, tot i que soc de Bata perquè els meus pares són d'allà, de Bata, que és la segona ciutat més important, però jo vaig partir de Malabo perquè és l'aeroport internacional d'on surten els vols internacionals de Guinea Equatorial. I vaig viatjar en avió fins a Madrid, amb un vol d'Iberia, i sortia de l'aeroport internacional de Malabo, que és un viatge d'unes 5 hores i mitja. Venia sol i perquè m'estava esperant a Madrid el meu tiet i res, anava acompanyat en aquest cas d'altres col·legues, estudiants, gent de Guinea que venia a Espanya i a altres països europeus, però la nostra sortida, vull dir, la gent que surt de Guinea sempre parteix de Malabo i després a Madrid fan connexions per a altres parts d'Europa i del món. Bé, jo, com et comentava, sí, vaig sortir de Malabo, vam arribar a Madrid, m'esperava el meu tiet a l'aeroport, em va recollir i anàvem a Còrdova, que és la ciutat on vivia el meu tiet i el seu germà, o sigui, la meva família, diguéssim, els germans de la meva mare. Vam anar directament en cotxe des de l'aeroport de Madrid, des de Barajas fins a Còrdova. Allà vaig estar els meus primers 4 anys estudiant a Còrdova i després dels meus estudis a Còrdova vaig venir a Barcelona de vacances i em vaig quedar. D'això ja fa 20 anys. Per què vaig venir a Catalunya? Doncs jo vaig venir de vacances perquè tenia una cosina que vivia aquí, a l'Hospitalet de Llobregat, concretament. Vaig venir a passar les vacances amb ella, feia uns anys que no l'havia vist perquè ella va sortir de Guinea abans i un cop aquí passant les vacances, era el meu últim any d'estudis a Còrdova, vaig decidir que tornava a Còrdova a agafar les meves maletes i després vaig venir a Barcelona, en aquest cas a l'Hospitalet de Llobregat, on vaig estar 3 mesos i després ja a Barcelona ciutat. En principi, coneixia Espanya des de Guinea, ja coneixia una mica, coneixia en el sentit com a país europeu, l'havia estudiat quan fem història a batxillerat a Guinea, però tampoc coneixia massa, tenia una idea general, com d'altres països del món, però hi ha molt contacte amb Espanya, la meva família havia estat a Espanya moltes vegades i la meva mare havia estat de viatge per feina i aleshores vaig venir això com et deia a Còrdova, després de Còrdova a l'Hospitalet em vaig quedar
per això, perquè tenia la meva cosina. Jo, quan vaig arribar a Catalunya, evidentment, acabava de terminar els meus primers estudis a Còrdova, que eren anàlisis clínics. Vaig venir, com et comentava, amb la meva cosina. Evidentment, jo soc una persona, sempre he estat una persona molt independent, i tot i viure amb la meva cosina volia tenir una certa independència. Vaig començar a buscar feina i vaig trobar mitjançant anuncis dels diaris una feina que era la comercial. Vaig provar com a comercial, no és el meu fort. Vaig estar 2 mesos fent la comercial amb una empresa de productes de neteja. No va funcionar, aleshores vaig començar a treballar, col·laborar en el tema en el món associatiu, amb una ONG. Mentrestant vaig començar a fer pràctiques a la unitat de malalties tropicals que hi ha a Drassanes, aquí a Barcelona, i en allà fent pràctiques de manera voluntària, perquè jo havia fet anàlisis clínics, aleshores volia continuar formant-me com analista clínic en el tema sobretot de malalties tropicals. Fent pràctiques allà, com comentava, em va sortir la possibilitat de començar a treballar en un projecte de salut comunitària a la unitat de malalties tropicals. I després d'estar treballant en aquest projecte comunitari amb immigrants nouvinguts, fent com agent de salut amb aquestes persones que acabaven d'arribar a Catalunya amb el tema de malalties transmissibles, i això em va sortir l'oportunitat perquè a Creu Roja, en un recurs d'atenció a drogodependents, a persones usuàries de droga per via parentelar, aleshores em van cridar per fer una entrevista i en allà vaig fer l'entrevista i em van contractar. Aquesta en realitat va ser la meva primera feina, diguéssim, formal, perquè a la unitat de malalties tropical va ser la meva primera feina, però una feina a nivell d'una petita ONG que és la que se n'encarregava del nostre sou, però treballava per hores i, diguéssim, no era una feina que em comportava ingressos suficients com per continuar la meva vida en condicions que jo volia. Aleshores, aquesta de Creu Roja sí que va ser la meva primera feina formal, la gent de Creu Roja que va apostar per mi, per treballar en aquest centre d'atenció a usuaris de drogues, i aquí vaig començar a treballar com a monitor en aquest centre, i pocs anys després vaig començar una altra vegada a estudiar a la Universitat de Barcelona, on vaig fer treball social, i ara estic treballant, de fet, en aquest centre molts anys després com a director. Bé, jo vaig arribar a Catalunya, com et comentava abans, directament a l'Hospitalet de Llobregat. Me'n recordo que vaig viure uns 3 mesos a l'Hospitalet, concretament al barri de la Torrassa, on vivia la meva cosina. Vaig estar 3 mesos amb ella. El record que tinc d'aquell barri és d'un barri de gent també immigrants de Catalunya, tot i que actualment ells potser no es consideren immigrants, però eren bastant andalusos, murcians, gent del sud d'Espanya. I me'n recordo perquè jo només arribava, volia aprendre a parlar català, però en el barri tothom parlava en castellà, i més que castellà en andalús. I vaig estar poc temps, 3 mesos, per tant no tinc gaire record d'aquell barri. Poc després
vaig venir aquí a Barcelona, al barri de la Sagrera, i allà a la Sagrera sí que ja vaig estar uns quants anys. Després de la Sagrera vaig estar a Sant Andreu, i de Sant Andreu aquí a Horta, que és on porto 14 anys ja vivint. I el que potser els records que tinc així més presents són records més de la Sagrera, de Sant Andreu i d'Horta. No sé, les cases on he viscut, doncs cases de lloguer, com a qualsevol altre ciutadà. Quan jo vaig arribar vivia a l'Hospitalet, al barri de la Torrassa, amb la meva cosina, en una casa, un pis normal de 3 habitacions, on vivia la meva cosina i la seva parella. Jo vaig estar 3 mesos amb ells en un pis, ja et dic, normal, bé, un pis maco, bonic, on vivia la meva cosina i la seva parella. Vam estar allà bé. El que passa és que jo sóc una persona bastant independent i no venia per venir a quedar-me a viure amb la meva cosina. Havia estudiat a Còrdova, vaig venir de vacances, em va agradar la ciutat i em vaig quedar aquí. Vaig decidir tornar a Còrdova per agafar les meves maletes i venir a intentar buscar la meva vida a Barcelona, perquè em va agradar la ciutat pel tema del mar. Jo vinc d'una ciutat de mar, de Guinea Equatorial, de Bata, soc de platja, de mar, i vaig decidir quedar-me a Barcelona, intentar viure a Barcelona per al tema aquest, un pis normalet. El record que tinc és de molts veïns vinguts de fora també, de part d'Andalusia. Jo venia d'Andalusia, per tant reconeixia allò com gent andalusa, i jo diria que poca presència de gent, diguéssim, potser catalana, de socarrels, com es diu, però també forma part de la diversitat d'aquest país, de Catalunya. I després vaig venir a Barcelona, al barri de la Sagrera, on vaig llogar el meu primer pis, on vivia amb la meva parella, en un pis també, 2 habitacions, un menjador, una cuina, normal, un pis normal. Això va ser als 3 mesos, vaig llogar aquest pis, i me'n recordo del senyor, un senyor català que em va llogar el pis, un senyor que es va portar bastant bé, perquè no va mirar el que jo fos de fora, i vam signar un contracte, va posar unes condicions, i els veïns vivien en un 7è pis, en un edifici de 7 plantes. Jo vivia a l'àtic, i bé, cap problema. Vaig estar allà fins que era un pis de 2 habitacions, amb la meva parella. La meva parella, perquè jo quan estava la meva cosina a l'Hospitalet, la meva parella estava estudiant a Burgos. Després de 3 mesos vam decidir venir allà aquí i ajuntar-nos, anar a viure en un pis, els dos. I vam estar allà uns quants anys, fins que vam decidir canviar de pis i vam anar a Sant Andreu, aquí a Barcelona, a Sant Andreu, en un pis més gran, que ja tenia 3 habitacions, més gran, un menjador més gran. Jo sempre he fet una vida normal, no em sento... Soc immigrant perquè he vingut de fora, fins i tot no sé fins a quan seré immigrant, perquè ja porto uns quants anys aquí. Crec que ja no soc immigrant, però he fet una vida més o menys normal, no em sento... No tinc la sensació d'haver vingut aquí. No he estat, afortunadament, no he estat ni patint, ni vivint al carrer, ni vivint a pisos pateres, ni llogant, compartint habitació. No ho he fet mai. No vull dir que evidentment hi ha gent que ho fa, segurament per necessitat. Jo no he tingut aquesta necessitat,
i sempre he estat en un pis, a part dels 3 mesos que vaig estar amb la meva cosina a casa seva. Després sempre he estat en pisos llogat per mi i ja està. Bé, jo sí, estic content de viure aquí, estic content perquè jo vaig venir a Europa, a Espanya vaig venir a estudiar, des d'aquest punt de vista he aconseguit els meus objectius. Vaig fer una primera formació a Còrdova, després aquí a Catalunya vaig continuar estudiant, he fet una altra formació i per tant estic content. És una ciutat que m'agrada, Barcelona, vaig decidir lliurement quedar-me a viure a Barcelona i per tant estic content, tinc una feina que m'agrada també, fa molts anys que porto treballant, des que vaig començar a treballar, de fet, des de l'any 96 no he parat de treballar en el meu, fent una cosa que m'agrada, per tant no ho canviaria per res més. En el meu temps lliure què faig? Doncs ara mateix tinc poc temps lliure. Treballo, però en el meu temps lliure m'agrada el futbol, m'agrada la música, m'agrada llegir i estar amb la meva família, bàsicament és el que faig. Religió no practico cap, no soc creient, tot i que soc de tradició cristiana, catòlico-cristiana, però no practico. Els meus pares, tota la meva família és catòlica, però jo no practico. La religió no forma part de la meva vida. Estic molt, jo em sento com qualsevol altra ciutat de Barcelona, de Catalunya, d'Espanya, del món. Per tant, m'agrada participar en les coses que es fan en el país d'on jo diria que soc actualment. A Catalunya només arribar ja vaig formar part d'una associació i la vaig estar liderant durant uns anys, una associació de joves bastant important a Catalunya en aquell temps. Vam estar treballant, fent coses, vaig formar part del Consell de la Joventut de Barcelona, del Consell de la Joventut de Catalunya, perquè és la meva manera de veure el món. Participo a la ciutat on jo, diguéssim, la ciutat que m'ha acollit, la ciutat jo formo part, de la que jo formo part, m'agrada participar, no? Però també, evidentment, soc d'origen de Guinea Equatorial. Jo vaig néixer a Guinea Equatorial fins als 20 anys i, per tant, és el meu país, el país dels meus pares, del que soc. Em sento molt orgullós de ser i bé, jo continuo anant un cop, 2, 3 a l'any, sempre que puc, les vacances. Els meus pares, la meva mare va morir fa 2 anys gairebé, el meu pare encara és viu i per tant vaig molt sovint a Guinea Equatorial. Els meus col·legues de l'institut, de l'escola, estan allà, els meus germans, i vaig sovint, que ara ja et dic, 1, 2 vegades, fins i tot 3 vegades he arribat a anar a l'any. I, què és el que penso de les persones que han anat arribant d'altres països? Doncs jo soc bastant de la idea que les persones som lliures d'anar allà on vulguem. Jo, si vull anar
als Estats Units, crec que si puc ningú m'ho ha d'impedir. Sempre que jo pugui, i o bé perquè puc o bé perquè tinc necessitat, ningú m'ho ha d'impedir. I les persones que arriben en un lloc, l'únic que han de fer és intentar viure en aquell lloc respectant les normes bàsiques de convivència ciutadana que hi ha en aquell lloc. Però jo no soc ningú ni penso que la gent ha d'intentar posar barreres perquè la gent no pugui venir, ni dificultar que la gent pugui venir, no? Jo crec que tothom és lliure de fer el que vol, sempre que com a ciutadà respecti al mínim les normes mínimes de convivència que hi ha en qualsevol altra societat, en qualsevol país, en qualsevol ciutat. Doncs, a part d'això, jo crec que la gent que arriba aquí a Catalunya, però que arriben a Istanbul, o que arriben a Pequín, o que arriben a Guinea Equatorial, doncs ho fan molts perquè ho necessiten per treballar, d'altres perquè volen viatjar, anar a visitar, per diferents motius. Què s'ha de fer? Doncs, a veure, les persones són lliures i després, un cop, si volen quedar a viure, volen quedar-se a viure en aquell país, doncs intentar fer-ho com qualsevol altra persona. I potser, si passen per dificultats, doncs nosaltres aquí a Barcelona, a Catalunya, tenim la sort que estem en un país democràtic, amb unes lleis, amb unes normatives, amb un sistema que funciona, i si la persona no té mitjans, doncs hi ha diferents maneres d'abordar els problemes. Les persones són lliures i nosaltres, jo crec que el meu punt de vista és que no podem anar posant barreres a la gent. Doncs jo sí que tornaria a viure a Guinea. No és fàcil, però jo quan vaig venir a Europa a estudiar, en aquest cas a Espanya, nosaltres quan estem a Guinea, en aquell temps almenys, els últims anys Guinea ha canviat bastant, però quan nosaltres estudiàvem sempre l'objectiu era acabar el COU, buscar una beca, si podies tenir una beca, o si no, si la teva família podia, i sortir per anar a estudiar fora a qualsevol país del món, qualsevol, perquè hi havia possibilitat per anar a molts països. I aleshores quan sorties, al principi sorties per anar a estudiar i tornar al teu país. La meva idea mai va ser venir a quedar-me a viure a Europa. En aquest cas jo vaig venir a Espanya perquè tenia família a Espanya i la meva família em va pagar el bitllet i els estudis. Aleshores jo venia a estudiar amb un objectiu clar, estudiar i tornar. Un cop aquí a Espanya, doncs les coses van, a vegades, això, no saps mai com pot ser el futur, no? Després jo, doncs, no sé, per circumstàncies no vaig tornar. Em vaig quedar a viure aquí i a treballar, i ja tinc una família aquí i de la que estic content. Això no vol dir que tornar no formi part en els meus plans. Jo tornaria, i de fet sempre està present el tornar, entre altres coses perquè, com comentava abans, jo vaig venir amb la idea de tornar. Per tant, no tornar és una cosa que no porto bé. Jo he de tornar, m'agradaria tornar, en algun moment segurament tornaré, perquè he de contribuir. Com jo, a Catalunya hi ha 50.000 milions, millor dir. Com jo, a Guinea no hi ha tants. I tornar sempre és una cosa que tinc present, i sí que tornaré, segurament tornaré.
el meu futur el veig entre Guinea i Catalunya. Entre Guinea i Catalunya. Guinea, Catalunya, Catalunya, Guinea. Això està clar, perquè hi ha una part que és catalana i una part molt important que és guineana. Per tant, a Guinea tornaré, però si les coses no van bé a Guinea no passa res, puc tornar a Catalunya perquè també tinc una part que és catalana. Però sí que he de tornar a Guinea. Vull tornar a Guinea, m'agradaria tornar a Guinea, tot i que les coses no són fàcils des del punt de vista de la societat, de la societat en el sentit que a Guinea Equatorial no és una democràcia, i això és una cosa que a mi personalment doncs no porto gaire bé. Però és el meu país i m'agradaria treballar per al meu país també, contribuir d'alguna manera, no? Posar el meu gra de sorra per fer alguna cosa com molts dels meus companys ho estan intentant.